Passeu, passeu. Ho tenim tot a punt per començar. Benvinguts i benvingudes a la segona temporada de Mestres, el podcast educatiu que dona veu a les mestres i els mestres. Una reunió de tu a tu amb persones que dediquen la seva vida a la docència per explicar la seva història professional. Continuem posant el focus en un docent en concret per així poder intentar entendre l'educació en conjunt, encara que, com hem comentat en el capítol inicial, ampliem la mirada, encara que anirem desgranant-ho en els propers capítols. Soc Vicent Rosbarra i avui tinc la sort de fer-me un cafè pedagògic amb Imma Coscollar. Hola, Imma. Hola, Vicent. Imma Coscollar Girona va néixer a València i ha sigut mestra en l'escola pública durant 40 anys. Ella està jubilada des del 2020-21 i quan va començar a treballar tingué la sort i l'opció de créixer amb col·lectius i grups de mestres amb desig de millorar l'escola i amb un alt grau de compromís per l'ofici. Estem parlant dels massa desconeguts per molts ja moviments de renovació pedagògica que foren fonamentals en els anys 70-80 per fomentar el compromís d'escola amb la societat i el desig i la pràctica d'una escola més activa, interessant, democràtica i que cuidara la llengua i la cultura pròpia. Imma també es considera connectada des de fa molts anys amb el col·lectiu feminista. Ha pogut escriure sobre educació i actualment té un podcast educatiu, com aquest, que comparteix amb Irene Benlloch. Juntes fan un tàndem molt curiós conformat per una mestra jubilada i altra que acaba d'encetar-se en el món del magisteri, acaba d'acabar la carrera, però les dues comparteixen les mateixes ganes per continuar aprenent i fer pensar al món docent. El podcast es diu Tota pedra fa escola i han compartit converses molt valuoses amb altres mestres i persones vinculades d'alguna manera amb l'escola. Gràcies, Imma, per estar en De Mestres. T'agraïm molt la teva participació en el primer capítol d'esta segona temporada d'aquest experiment en forma de podcast que intenta posar en valor el nostre col·lectiu a partir de les seues històries particulars. Com vàrem dir en el capítol inicial de la temporada, en aquesta, a més de seguir ampliant el mapa dels docents que conformen el nostre sistema educatiu, volem obrir el ventall a altres formats i a altres docents. Per això avui continuem amb una docent que ens ha recomanat una de les nostres oients, que a més viu i veu del verb veure coses, l'educació des d'un altre punt de vista. El de la mestra que no és tan actiu amb l'alumnat, però sí molt activa en l'educació. Per això comencem, Imma, abans d'entrar en les preguntes habituals, per preguntar-te com veus tu, des de la teva perspectiva, a les noves generacions, als mestres que ens van a succeir i que han de ser els protagonistes de l'educació del futur. Parlem molt en les escoles d'una generació que arriba més preocupada pel sou o per les hores de treball que per millorar l'educació. Però, sincerament, jo em resistisc a pensar d'aquesta manera perquè crec que també hi ha gent molt compromesa amb l'ofici. No sé, com ho veus tu, Imma? Pues jo ho veig en molt d'optimisme, la veritat. O sigui, i m'explique, un optimisme que no va acompanyat d'un caldo de cultiu en la societat. O sigui, no estem en aquest moment vivint com una societat que tinga la pregunta oberta de quina escola volem. O sigui, que d'alguna manera cohesione col·lectius al voltant d'aquest desig o d'aquesta pregunta. I això és algo que podríem dir no una mancança, sinó una condició, una situació que viuen les mestres que s'inicien o s'iniciaran. Però aquesta circumstància conjuntural que jo veig ara no nega la meva experiència. O sigui, jo els últims anys, els últims 10 anys, ara estic pensant en el meu col·le, jo estigui en mestres molt joves que me regalaren la seva confiança i que me regalaren les seues ganes, el seu desig de treball i la complicitat va ser molt alta.
i me sent que en este sentit molt agraïda. I per lo que dius de Tota pedra fa escola, Irene forma part de mestres que s'inicien i ella m'ha obert també a altres mestres noves sensibilitzades en el desig de que l'escola també pugui ser un espai que doni resposta a reptes del futur. O sigui, l'escola ha de plantejar-se el tema ecològic, el tema de la pau, el tema de la igualtat i la diversitat de gènere, el tema de la justícia social, o sigui, els reptes de futur i fins i tot una manera d'utilitzar la tecnologia que puga enriquir-nos la vida. I, per tant, jo penso que són una generació que a mi me dona molt d'interès i molt d'optimisme a l'hora de pensar que l'escola va ser una part d'eixa resposta a aquests reptes tan importants de futur. M'alegra escoltar-te, perquè de vegades, això ens passa i li passa un poc al nostre col·lectiu, no? El pessimisme que a vegades ens instal·lem en ell, no? De dir que això va pitjor, i tal. I jo crec que al final sempre hi ha que mirar en el futur amb optimisme perquè de buscar, no? La millora constant, no? Home, jo dic que com a mare i com a mestra estic abocada a l'optimisme. O sigui, no se pot pensar l'educació en clau de pessimisme, en clau de el pescat està venut. O sigui, això... No, estem obligats. Clar, és un compromís. Molt bé. Vinga, anem a començar i ens agradaria que es contares un poquet com són els teus orígens, d'on vens i això, on estàs. Jo soc de València, nasqué en el 60, en 1960, en un entorn de classe mitjana baixa i agafé magisteri precisament perquè formava part d'una de les possibilitats d'estudi que me podien pagar en casa, perquè en aquell moment era una diplomatura, o sigui, eren 3 anys i donava la possibilitat de treball. Aleshores, soc de la ciutat, molt compromesa amb els pobles. Ahí està. No sé si en esto ja és suficient. Molt sensibilitzada pel món de l'educació. Ara anirem parlant. I quina educació penses que vas rebre tu de menuda? Jo la vaig viure bé, però era una educació molt tradicional. Ania a un col·legi de monges i després sí que als 15 anys ja entré a un institut. Els meus pares, com l'escola, m'oferiren una educació que jo no vaig patir perquè formava part d'aquest sector que tenia èxit escolar i per tant jo no la vaig viure en patiment. Jo no tinc mals records de com viure-la, però quan ho recorde com a mestra no puc subscriure que aquesta educació poguera fer bé a la major part de les meves companyes. Sí, és el que passa. Jo sempre dic que hi ha xiques que són animals d'escola i altres que no, i per a ells és el problema, no? Clar, i a més te dic, jo no tinc un mal record perquè una de les coses que li passa a les criatures és que ens adaptem, o sigui, s'adapten a la proposta que el món adult els fa d'una manera que no suposa la resistència, per exemple, que se pot viure en l'adolescència. De partida, les criatures tenen les portes obertes, o sigui, les mans preparades per a una abraçada. I no vol dir que sempre el que els oferim siga bo. I, per tant, que el meu record no siga de patiment, jo és que en aquest moment no sabia quina altra escola era possible. Per tant, l'escola no me va fomentar una curiositat,
un desig d'investigació, d'indagació, de creure que jo podia aprendre d'una manera més lliure. Això sí que sóc totalment conscient ara. Clar. I després, quina formació postobligatòria tens, vares fer per a que influir en el teu estil docent? Jo, com he comentat abans, vaig agafar magisteri perquè era una carrera en aquell moment de 3 anys i mon pare tenia 2 fills més que oferir-li estudis. I mon pare ja volia oferir-nos estudis encara que la situació econòmica era justeta. Per tant, magisteri l'agafé i què me va oferir magisteri? Jo quan el recorde unit a que jo en aquell moment pel matí anava a magisteri i per la vesprada treballava. Per tant, jo recorde més el treball de la vesprada, mira el que te dic. El que passa és que sí que van haver alguns mestres que me cautivaren per com me plantejaren la història de l'educació, estic pensant ara, o la geografia, la didàctica de la geografia, estic pensant. En aquell moment, esto és com una pinzellada i al temps també me va submergir en un moviment estudiantil molt lligat en aquell moment varen fer diverses vagues, era un moment de molta eclosió social. I, per tant, això també va marcar molt la meva manera d'acostar-me a l'escola, a la meva formació. Però quan comenci a ser mestra, vaig sentir que no m'agradava jo com a mestra, però no m'agradava gens. Era com que eixia de la impotència de no poder conduir el grup, m'eixia una mestra que jo dia fatxa. Fins a tal punt... Autoritària, tal... Sí, era com que aquesta reacció del crit o d'una amenaça velada o no tan velada, quan les criatures que eren de segon de primària de Benifaió podien en mi, en el sentit de... Però esto t'estic parlant de molt a l'inici. I aleshores, en aquell moment, vaig pensar que me faltava formació i vaig apuntar-me a pedagogia. Vaig fer després la llicenciatura de pedagogia, primer en el curs Pont i aquesta llicenciatura me va oferir com una mirada, no tota la formació de la carrera, però sí en aquest cas 2 mestres, o sigui Bernardino Salinas i Ángel San Martín, me van oferir una mirada crítica de la pedagogia. Però jo en aquell moment ja estava vinculada als moviments de renovació pedagògica, que veritablement van ser la meva formació més important de cara a lo que era relacionar-me en l'escola, en una mestra que m'agradara i en una escola que jo volguera. Pots incidir un poquet en el tema dels moviments de renovació pedagògica? Perquè jo els he vist, jo soc d'una generació un poc posterior, però també per la meva vinculació també amb Juli Hurtado i tal, tinc això, es conec un poc, no? Però hi ha molta gent que desconeix tota aquesta llavor que varen fer els moviments de renovació pedagògica i dels quals moltes vegades o s'han oblidat o bevem encara, no?, de l'escola actualment. Podries contar-nos un poquet? Juli Hurtado venia a les escoles d'estiu, t'he de dir. I a més, tinguérem diverses col·laboracions en ell molt boniques. La música. Anem a veure. Els moviments de renovació pedagògica, la primera van ser moviments autònoms, primera cosa important, de mestres. Autònoms vol dir independents de qualsevol filiació política, però en un desig de transformació social. Els moviments de renovació pedagògica consideraven que l'escola
formava part de la societat i que n'hi havia el desig de que fora una societat justa, una societat oberta, una societat plural i, per tant, l'escola hauria de ser també en aquests termes. Al temps, havíem de fer una escola oberta, una escola democràtica, una escola en la que n'hi haguera un interès per estar en ella i que se poguera aprendre, viure, conviure en una escola que no fora gris. Val. És cert que quan comença... Els moviments de renovació pedagògica tenien com dos vessants en la seva projecció pública. Per un costat estaven les escoles d'estiu i per un altre estaven els seminaris i grups de treball. Aleshores, les primeres escoles d'estiu van ser a finals dels anys 70 i jo me vaig incorporar a principis dels 80. Val? I jo penso que van ser... Bueno, molts companys i companyes ara me dirien parles en passat i aquest estiu ha sigut una escola d'estiu en Castelló. O sigui, vull dir, no estem parlant de passat. El que estem parlant és que en aquell moment sí que és cert que, per desgràcia, la formació de mestres, la formació, i dic per desgràcia perquè no hi havia altra alternativa de formació permanent en aquell moment. La formació de mestres estava acollida des dels moviments de renovació pedagògica que, a més, en un inici també eren una plataforma unitària des de l'esquerra. I dic des de l'esquerra i he dit que sense filiació política perquè és des de l'esquerra on se planteja l'escola pública, l'escola per a tots i totes i una escola valenciana. I, per tant, no era de tal partit o tal altre, però sí era des d'una perspectiva compromesa des de l'esquerra. I n'hi havia sindicats que estaven també en l'organització. Jo penso que els moviments de renovació pedagògica van ser causants i responsables d'un moviment de mestres molt actiu que col·laborà en que se construïra l'escola pública que ara tenim. O sigui, no perquè foren a soles aquests mestres que anàvem a les escoles d'estiu, sinó perquè era un moviment que era el moment en el que s'estenia com l'oli. I n'hi hagueren moltes iniciatives que naixeren d'una manera molt innovadora en aquell moment, que naixeren del moviment cooperatiu Freinet, o que isqueren de lo que era entendre la democràcia a l'escola, acompanyat de les primeres iniciatives polítiques també en aquest sentit, que se van estendre fins al moment que ara algunes d'elles, des del meu punt de vista, pa bé les han acollit, pa mal les han estandarditzat. Siga el periòdic, siguen els tallers, siguen els dies de... O sigui, el que és la projecció d'obrir l'escola a la societat. Jo penso que, a més, la força que tenien i tenen en qui està en ells, de ser moviments de formació autònoma i horitzontal, sense negar altres àmbits de formació, és molt important per a un ofici com el nostre, que és necessari d'intercanvi de relació entre mestres per a poder compartir el pensament educatiu. Sí, jo crec que... Mira, te dic que ara te conte com a... Tinguérem l'any passat vam ser un grup de 4 que ens anàrem a arxivar, a veure com arxivàvem bé tots els materials que teníem de l'escola d'estiu, o sigui, del moviment de renovació pedagògica del col·lectiu de l'Horta Sud, que estava jo. Aleshores, de les comarques del sud, que dèiem, de l'Horta Sud. El tema és que mirant
tot el material que ara està en la Universitat de Magisteri, així en València, i que a lo millor presentem en algun moment. O sigui, era assombrós el que fèiem i el ressò que tenia. La quantitat de treball, de material que n'hi ha a l'hora de pensar l'educació, de pensar la societat, de desitjar ser mestres interessants, divertides, actives. O sigui, és emocionant veure-lo com està ahí, com una part de la història i del present. Jo crec que és un moviment molt interessant. I ja t'he dit que moltes de les coses és que la gent no és conscient realment de que moltes de les coses que ara igual el que tu has dit s'han estandarditzat i que es fan venen d'ahí. I això és una cosa que és veure els orígens de les coses és com quan parlem d'una... És que és innovador o és una pedagogia innovadora. Igual ja fa 100 anys, doncs això és una cosa semblant, no? I també és important saber d'on ve i d'on venim, no? Bueno, conta'ns, Imma, per a tu què és l'escola, així, en majúscules. Pues l'escola, en majúscules, per a mi és un espai de protecció de la infància. O sigui, és un lloc en el que fem custòdia del dret a l'educació i a l'hora de posar-nos al servei d'aquest dret a l'educació de la infantesa, protegim el món de la infància per a que puga ser, per a que puga créixer en una societat que no li deixa massa espai. I seria, jo crec que és un gran invent en moltes necessitats de millora, però és un inventazo. En moltes necessitats de millora. Sí, segur. Fem un alt així en el camí per a conèixer-te una mica millor a nivell més personal i fem aquestes preguntes ràpides i en les que ens has d'explicar un poc això, les teves preferències, el que t'agrada en aquest moment o sempre, tal, vull dir, ràpid però bueno, per conèixer un poc més. Si soc massa llarga, tu me talles. No passa res. Vale? Molt bé. Comencem, vinga. Una cançó. Pues una cançó, mira, te vaig a dir, una cançó... Bueno, jo en l'escola una de les coses que he tingut és la sort de que sempre he cantat. O sigui, en les meues criatures, encara que no fora mestra de música després quan aparegué l'especialitat, però la cançó i el ball ha format part de la meva relació amb les criatures. I una de les que s'han après totes les meues promocions ha sigut qualsevol nit pot sortir el sol. Esa seria com una cançó com un tardo. I, a més, m'encanta l'ús i la presència que ha tingut darrerament com una cançó d'apertura als migrants i aquí un món obert és possible. I, per tant, doncs mira, redó. Molt bé. A mi m'agrada molt. Jo soc mestre de música. Me demanen una cançó de benvinguda i jo sempre recomano esta cançó. A mi m'agrada molt. Que les criatures dien o benvinguts. O sigui, no dient qualsevol nit pot sortir el sol, sinó que dient cantem o benvinguts. Clar, és cert. Sí. Vinga, un esport. La bicicleta. O sigui, jo soc de bici. O sigui, i, a més, he practicat en l'escola des d'un curs de formació que fèrem en Formentera, o sigui, un lujazo, o sigui, ens passarem allí una setmana, pues, esto quan jo tenia 50 anys. Aleshores, els últims 10 anys, fins als 60, vaig fer tots els cursos cicloturisme. I sí, des de cicloturisme, les criatures i les famílies, que això era la bomba. Ahí tenia jo una relació fonamentalment en els pares, una relació lúdica i molt propera, que me permetia després tenir una relació de confiança major en la conversa des de la tutoria. Per tant, la bici. Ara continuo practicant-la. Sí. Molt bé. Un menjar? Un menjar. Doncs mira,
este diumenge aniré a dinar a casa d'uns amics i la fideuà de Joaquí. I el pastís de Joaquí és que ja no és un menjar en general, sinó és en la mà de la cuinera, que és a qui li hem d'agrair que estiga per a poder-lo menjar. Molt bé. El pastís d'Armela. Molt bé. Un lloc? Jo te diria que el paisatge mediterrani, en general, o sigui, és el que gaudís quan vaig en la bicicleta, o sigui, respire molt pues, les herbes aromàtiques, els pins, o sigui, en general el paisatge mediterrani. Ara, si me dius molt a prop d'on jo visc, pues, li tinc molta estima a tota la zona de la Marxal i del Saler. O sigui, una època? Ara. L'actual, vols dir? Sí. Val. O sigui, no me puc plantejar la pregunta d'una altra perquè si és passada la veig en la curiositat d'estudiar-la i si és futura pense que no existís. Una pel·lícula? Pues mira, una pel·lícula que fa poc tornaren a posar i la posaren en la televisió, cosa que vaig agrair molt i pense que és una pel·lícula obligatòria, d'agraïda visió per a les mestres, El maestro que prometió el mar. Val, pues esta pel·lícula pense que tant toca el tema del plantejament de l'escola i a més m'agrada molt perquè el plantejament freinet, que en aquesta pel·lícula se treballa, el fonament d'aquest plantejament no està tant en la tècnica o en el recurs, sinó en la projecció. O sigui, quan les criatures se plantegen què volen saber i a qui li volen contar en els llibres que fan. Per tant, això per a mi és un pensament molt important que les mestres d'ara han d'utilitzar tots els recursos que estiguen al seu abast, sabent que els recursos no els fan mestres. I el recurs no és la motivació mai per a una criatura. No és una motivació sostenible, no és vertadera. O sigui, està en que toques algo vertader en aquesta criatura. Està per un costat ahí i després aquest compromís social i que quan l'escola toca la vida, perquè l'escola connecta amb el que és la perspectiva de l'esquerra, l'escola molesta a un plantejament que vol una educació basada en el control. I per això és tan dramàtica la pel·lícula en aquell moment. Però d'alguna manera toca aquests dos anclatges que són fils per a conversar. Que interessant el que estàs contant, no? Un llibre, vinga, després parlem més. Un llibre. Un llibre. Un llibre que ha escrit una amiga meua que també vaig triar-la com a mestra meua. Històries que he viscut de Pilar Tormo. És un llibre en el que Pilar parla d'històries que ha viscut com a mestra i al fil de contar-les interpel·la el present i provoca la reflexió en este temps. No és un llibre biogràfic a efectes podríem dir, sí de veure la gran mestra que és Pilar, però no està al seu servei, sinó ella l'ha escrit al servei de l'escola i de l'educació. Històries que he viscut, de Pilar Tormo. Molt bé. T'afegeixo una nova. En quina persona te n'aniries a passar una temporada a una illa deserta? Pues en la meva parella. Sí, l'has triat, pues clar, normal. Clar. Una temporada. M'has dit una temporada i després tornem. Tornem a estar en més gent, no? Clar, perquè si me dius per sempre... O sigui, tampoc triaria anar-me'n en el meu fill perquè significaria llevar-li a d'ell la seva vida o el seu entorn. Seria massa egoista. En la meva parella. Mario es diu. Molt bé. Per acabar, una metodologia.
Mira, igual que he dit que el recurs no fa la mestra encara que necessitem recursos, les metodologies tampoc. O sigui, crec jo, encara que te diré una perspectiva pedagògica en la que jo he crescut els últims 20 anys de mestra d'una manera apassionada. Però primer sí que dic que jo pense que una mestra el que ha de ser és una mestra en sentit propi. O sigui, una mestra que se plantege dia a dia quina mestra és, quina mestra vol ser, quina escola està fent, com es relacionen les criatures, si està arribant a d'elles, si no, per què. O sigui, esto és... I una de les... Mira, una pel·lícula que ara me ve, que a mi al principi me resultava... la vaig veure en distància, però després me va fer reflexionar al fil de lo que estic dient ara, és una pel·lícula que es diu Ser i Tener. Val? El mestre és com molt tradicional, val? I té una relació molt autèntica en el seu alumnat. Val? Val. Dit esto, jo els últims 20 anys de mestra, des de l'any 2000 en una escola d'estiu, un mestre en este cas era de la Safor, Batiste, va presentar un projecte de treball. I aleshores, quan estava presentant el que havia fet en el seu alumnat, un amic meu, Ismael, i jo ens miraren i digueren «Esto, uau! Hem d'aprendre d'esta perspectiva». I arrel d'ahir me vaig col·locar 20 anys d'aprenentatge i de viure els projectes en criatures en l'escola. I, per tant, no m'agrada dir metodologia perquè metodologia me du a massa passos reglats. M'agrada més una perspectiva pedagògica. Els projectes. Els projectes de treball. Aprenentatge basat en projectes, no? Sí. Molt bé. Sí. Encara que en aquell moment no diem l'aprenentatge basat en projectes i diem els projectes de treball. I per què te fas la diferència? Perquè en els últims anys n'hi hagué contactes que jo tingui en l'ABP que diuen que sense negar la potència que en si mateixa té aquesta perspectiva, per a poder-la estendre d'una manera més massiva, des del meu punt de vista, la descafeinaren. O sigui, li posaren una sèrie de passos a seguir, la reduïren a una setmana cultural. O sigui, i encara que això, millor que sí que no, la perspectiva de projectes, per això insistís que amb una perspectiva pedagògica, crec que té una potència molt més ampla i molt més revolucionària. Interessant, molt bé. Me remitís, per exemple, a Fernando Hernández, llibres de Fernando Hernández en el tema dels projectes, Montseventura, com a llibres que en principi ens començaren a formar. Els mestres estem fets de les escoles que habitem i, per tant, jo crec que ens conformen, no? Ens construïssin a nosaltres també. Per tant, parla'ns una miqueta d'aquelles escoles que destacaries tu en la teua vida professional. 40 anys de mestra. Ja. Ara t'imagines que comença la primera... No ho faré. Record, en estima tinc de totes. Ara, del 2000 al 2020 estigui en el Jaume I de Paiporta. Esta escola, per a mi, va ser un aprenentatge i un creixement com a mestra molt bonic, em sent molt agraïda. Vaig viure tot el temps de projectes, no fem escola únicament fent projectes, però sí que fèiem projectes en l'escola.
Al temps estic en l'equip directiu i precisament per el contacte en el feminisme i en una manera d'entendre l'educació des d'una perspectiva no sols reivindicativa, vaig créixer molt en buscar espais de confluència. O sigui, buscar no allò que ens diferenciava, sinó on podíem confluir. I vaig créixer políticament molt en aquest sentit. I me sent molt agraïda al claustre, a les famílies. Vaig viure molt oberta la relació en la comunitat educativa molt i, en primer lloc, a les criatures. O sigui, per tant, van ser 20 cursos d'un creixement continu en clau d'apertura. O sigui, jo me vaig jubilar conscient que assumia la responsabilitat d'obrir una altra etapa de la vida, perquè considerava que 40 anys eren un cicle, però en la consciència de que estava en un moment de plenitud. Que bonic, també, no? Quin luxe. Una alegria en la que forma part la responsabilitat. Mira, jo te dic una cosa. Per exemple, en Irene l'he parlat molt i en mestres joves que arribaven. Jo tinc l'aval, quan me vaig jubilar, l'aval de dir no te cremes si l'enfocament del teu ofici està arrelat a la vida, crea vida i d'alguna manera respecta la vida, o sigui, no te cremes, no vas de tornar. O sigui, per tant, no és esto de ja passarà el temps i ja... No. O sigui, tu pots als 5 anys ser una mestra zombi. O sigui, perquè te col·loques des d'una perspectiva de gestionar temps i continguts i avaluar, i aleshores, a la que te descuides, has mort com a mestra, encara que continues 40 anys treballant. Per tant, és una perspectiva que jo crec que és la clau d'un ofici que pot donar vida i des del que pots matar la vida, Sí, tenim aquesta ferramenta, aquesta arma, no? Exactament. O sigui, que jo moltes vegades dic, el bé que fem no sé si el podem veure, però el mal que fem, alerta que això se nota molt. Sí. És cert. Bé, arrel d'això, dues coses. Una, destacar aquesta vinculació que tens a l'ofici, però que me pareix també molt important que tota una generació que s'està jubilant o que s'ha jubilat ara i que encara té molt que aportar, jo evidentment respecte i clar, i aquest temps de parar, de tancar un cicle, però que encara poden aportar molt a l'educació, no? I des del seu bagatge i tot. Evidentment que hi haurà gent que no, que ja es darà que, perquè el que tu dius, feia molts anys que havia mort com a mestre, no? Però hi ha altra gent que com tu, que podeu aportar moltíssim. I això és un valor que jo crec que l'escola no hauria de renunciar a ell, no? Jo una de les coses que penso és que este pensament hauria de ser fins i tot una responsabilitat institucional. O sigui, vull dir, l'escola de magisteri, o te diria, des de lo que seria la pròpia conselleria, és donar la possibilitat de col·laboracions que poguera haver una interlocució en mestres, perquè aquest és un ofici molt humà i que d'alguna manera acompanyar els inicis en clau no de taponar, sinó de caminar junts. O sigui, jo penso que és molt important, i en aquest cas te dic l'escola de magisteri perquè des del món de les pràctiques podien haver, o sigui, mestres jubilades que s'apunten de voluntàries per acompanyar les pràctiques de criatures que estan acabant magisteri. O sigui, il·lusionar a una mestra és una de les coses que més m'apassionaria en aquest sentit. Després, espais com el que tu fas. O sigui, vull dir, l'educació ha d'estar en la societat, ha d'estar en el pensament no sols de les mestres. O sigui, i sí, jo procuro estar en aquest sentit en contacte.
I l'altre que volia preguntar-te en relació a l'escola de Paiporta que has nomenat, conta'ns un poc com han viscut, perquè segur que continues vinculada a ella, com han viscut tot el tema de la Dana i com estan recuperant-se, no? Uf, ahí es el uf, Ja. ¿vale? Mira, ha sigut una tragèdia. O sigui, ha sigut una tragèdia. El meu col·le no és... El col·le del costat sí que és un col·le que ara està en barracons. El meu col·le estava un poquet més alt i la part d'infantil sí que va desfer-se, però la part de l'edifici gran estava com 2 escalons més alt i ara estan allí. Vull dir, per tant, o sigui, una tragèdia. Una tragèdia per partida doble. Una per la catàstrofe natural, que va ser arrasar el poble, però d'una manera com no hi ha paraules per a poder-lo contar. Encara que aparegueren dos coses, la cara A i la cara B, que venien acompanyades a esta catàstrofe. La cara A és tota la solidaritat que va moure. Jo visc a l'Eixida de València, que encara a l'anar a Paiporta. Jo estava en el pont de la solidaritat, o sigui, vull dir, per on passaven tot el voluntariat que passava cap allà. Vull dir, d'AMPEs de tota Espanya, de criatures, de voluntaris en el moment i després al llarg del curs. Aquesta seria la cara A. I la cara B és un comportament de l'administració, de la Conselleria, de la Generalitat, vergonyós. O sigui, d'esquenes a les escoles, o sigui, i no parle a soles de Paiporta, o sigui, parle de tota l'Horta Sud perquè ha arrasat tota la comarca. O sigui, els barracons, molts dels pobles no han pogut començar o sigui, en Massanassa, en el Parc Alcossan Alfafar, o sigui, no han pogut començar el curs perquè els barracons no estaven acabats. O sigui, la relació en els equips directius dels col·les destrossats va ser molt baixa, o sigui, en l'època del curs passat, i tot això va ser molt dolorós. Les criatures traumàticament. Esta és una experiència traumàtica, de tal manera que és molt important entendre el que és una criatura patint algo traumàtic. Aparentment l'han superat. Una criatura no té les paraules i fins i tot té el desig de fugir d'allò que li ve gran. Però quan se parla del tema, però quan apareix que plou, quan s'evoca aquest moment, o sigui, quan és de nit, n'hi ha criatures que s'han tornat a pisar en el llit, que fins i tot en classe no volien parlar del tema. Mira, el curs passat s'acaba sisè, jo estava en relació en el col·le, el grup en el que jo me vaig jubilar, jo estava en primer i jo ania en ells. I preparàrem unes paraules de molts aspectes del col·le de cara a les famílies. I per a parlar de la Dana, haguérem de travessar una primera resistència de les criatures perquè no volien parlar d'aquest tema. Després va ser una manera terapèutica. I al fil d'esto jo estic col·laborant. FAMPA València, o sigui, les famílies, col·laboraren va haver una iniciativa en la Dana per a organitzar colònies per a criatures que patinen la Dana, colònies gratuïtes, que actualment estan subvencionades per el Ministeri de la Infància. Aleshores, això comença un mes després de la Dana i són colònies de 3 dies, de 4, depèn del cicle, en els que n'hi ha activitats d'art-teràpia, n'hi ha psicòlogues precisament per
entendre que és un tema que no és puntual, no és únicament per a aquest moment. I, a més, en un afegit te dic, a les criatures se'ls ha desaparegut els espais de relació en el poble. No hi ha parcs, no està el poliesportiu, que em vaig portar era fonamental a l'hora de conviure i de viure moltes extraescolars. O sigui, per tant, està present el barranc que està desfet i està arreglant-se. O sigui, la dana està ahí i n'hi ha por de que arribi octubre. Claro. No sé si m'he estès molt, però és que... No, però és important, és important. I, bueno, te dic, el paper de les mestres en el moment que els col·les eren llocs d'abastiment d'aliments i d'on pernoctaven molts voluntaris i l'exèrcit, o sigui, els col·les. Al temps, les mestres de voluntàries i d'enllaç en les famílies. I després les mestres fonamentals a l'hora de l'enllaç en les famílies per a aquest procés traumàtic de les criatures. O sigui, vull dir, jo penso que ha sigut un ofici fonamental a l'hora de protegir a les criatures. Pues sí, és important escoltar aquest testimoni de primera mà, no? Tornem i te dic, quin seria per a tu una frase molt manida en educació i que no compartisses? Pues te diria que me allunyen totes aquestes que són del món happy, de lluita pels teus somnis, per exemple, o tot el que somies pots aconseguir-lo, o no deixes de somiar. Aquest tipus de coses pense que són un engany a les criatures. O sigui, a les criatures pense que els hem de formar molt en que s'interessen pel món i s'interessen per allò que volen descobrir i fer en el món. O sigui, per tant, no és tant aquest plantejament egoista, entrecomillat, de dir, o sigui, clar que tu has de pensar com vols habitar en el món per a millorar-lo des de lo que tu vulguis posar, però d'una manera que no siga, podríem dir, egocèntrica i al temps tan, podríem dir, fantàstica. O sigui, és com dir, i són aquests, n'hi ha unes pulseres que ara jo he vist que se regalen i que tenen frases molt en eixa clau. Molt bé. El que no vol dir que d'una manera ben intencionada, quan jo veig que la gent les diu i se regalen, jo no faig polèmica d'això. Perquè me l'has preguntat, tu m'has buscat la boca. Sí, clar que sí. Però no és que estic en contra de, no sé, val? Sinó que és algo que dius, pues mira, esto ho veig que està col·locat on jo no faig anclatge. Clar. Quins serien els teus referents educatius? Tinc la sort de que he crescut en moviments sempre de mestres. O sigui, jo he estat en els moviments de renovació pedagògica, he estat en els seminaris de projectes, he estat en col·lectius feministes. Per tant, tinc molts referents. Tinc la sort, les meves companyes. Jo penso que és un ofici molt horitzontal i que de la mateixa manera que és molt important dir, a veure, n'hi ha clàssics de l'educació que hem de llegir i conèixer, és molt important també saber veure aquesta mestra brillant que n'hi ha en la mestra que tens al costat teu. O sigui, no que ho tinga tot bonic, sinó que n'hi ha coses que les fa en primera persona, en passió, en ganes de fer-les bé. Perquè és un ofici que si el vegem d'esta manera ens enriquim mútuament. I és un ofici molt horitzontal a l'hora de que compartim material, o sigui, les mestres són les que no signem res. O sigui, fem les coses i compartim, o sigui, que si fotocòpies, que si pen, que si drive, que si el que vulguis. Per tant, és molt important
Sí que te dic que jo, quan comencé en els moviments de renovació pedagògica i vaig conèixer a Pilar Tormo, en les primeres assemblees jo la mirava, té 8 anys més que jo, però en aquell moment me semblava molt més major. Ara és amiga meua i és com si tinguera la meva edat. Però jo la mirava i deia, uau, esta és la meva mestra. I ha sigut la meva mestra tot el temps. També ha sigut Gonçalo Anaya, que jo el vaig conèixer ja jubilat en l'escola de magisteri, però va ser un mestre que me va donar moltes claus també de pensament de l'escola. Però te diria que molts mestres i moltes mestres. I què trobes a faltar en les escoles o en els docents? Anem a... Però, tria, en les escoles En o els en els docents o en docents? les escoles? Vinga, tens raó, és que he volgut fusionar-te ahí dues preguntes, però tens Perquè, raó, són coses perquè... diferents. No, saps què passa? Que a lo millor tu talla'm com vulguis, perquè jo una de les coses que vull és que esto estigui al servei, de que fas a pensar arrel de l'escola i cap pregunta és necessària. Val? No, i Sinó totes que... ho són, perquè I vull dir totes que... ho són, exactament, exactament. Eh, Mira, jo a les escoles trobo a faltar temps. Temps obert. O sigui, les tenim massa plenes de tot. De tot. És com si tinguérem la cara A, que és el que l'administració ens demana, i la cara B, que és la història pròpia de l'escola, i la cara A i la cara B fa que arrenquem en el mes de setembre dient no cabe, no cap tot el que volem clavar. ja, Esto és una de les coses en les que ens hem de relacionar. I fer-ho tot en clau de temps obert, jo pense que se pot. Jo pense que he viscut els projectes així, he viscut les llengües així. De temps obert vol dir, planteja't molt el que fas si és necessari, si és producte de la inèrcia. Si esto ho podries canviar, o sigui, estar molt en el pensament de donar-li temps a allò que construeix l'escola que tu vols. I jo pense que tenim més possibilitats de cuinar el temps de les que pareix. De les que pareix. Jo una de les coses que vaig descobrir com a mestra quan volia fer assemblees i l'escola democràtica i les eixides i tot això, comenci a descobrir-lo. Després, quan continuïen tot això i comencien els projectes, dius, a veure, això com pot ser? Doncs diu, tu pensa, que és com... I d'alguna manera n'hi ha un temps disponible si penses el temps. I l'escola té un temps com rodat, podríem dir, que du molta inèrcia i que espita molt també a les criatures. I les criatures necessiten un temps més pausat, que no vol dir més quiet. Val? O sigui, més profund, més dedicat a algo, i a lo millor poden ser 5 minuts. T'estic parlant, mira, hi ha un llibre que jo recordo que me va fer pensar molt en el tema de que les activitats han de tenir el temps adequat a allò que pretens, val? Que és l'elogio de l'educació lenta. Val? I no és un tema de tot lent, val? Sinó que és un tema de pensar el temps. I esto és un tema que me preocupa. I al temps te dic, les escoles, en aquest sentit, i ho arredonís, estan massa plenes de partida. Vale? I espiten molt a les criatures que estan molt estimulades en una societat que també les estimula molt. No sempre en clau de creixement. I a les mestres i als mestres, anem a veure, jo estime molt al nostre col·lectiu. Val? I pense que és un col·lectiu que de partida la major part que jo he conegut vol fer bé el seu ofici. Una altra cosa és que vol entregar-te la seva vida al seu ofici.
jo pense que no hi ha que sacrificar la vida, hi ha que pensar la vida que vols viure per a que el teu ofici pugui estar en aquesta vida. Val? Per tant, també hi ha que pensar-lo. Però, per tant, no és un tema de sacrifici. Jo penso que el sacrifici no va a cap lloc. És un tema de pensar-lo. Ara, jo la major part de les mestres que he conegut volen fer-lo bé. Ara, la societat en la que vivim i l'escola que fem tal vegada no provoca molt de pensament educatiu. O sigui, jo penso que cal pensar quina educació volem, o sigui, quina escola volem. O sigui, l'hem de tornar, i és més, mira, precisament perquè jo soc conscient de que ara hi ha un canvi de cicle generacional, però també de moment social, hi ha que pensar l'escola. Hi ha que pensar-la. L'escola ha d'empomar moltes coses que són noves, que venen donades noves, perquè el populisme, val d'una societat que no pensa la política, és tan perillós com una societat no democràtica com la que jo comenci. És tan perillós. O, per exemple, el tema del canvi climàtic no pot ser una setmana cultural. És un tema que està envaint les vides de la gent. O el tema de la pau en el món, quan som conscients de la complexitat del món en el que vivim i volem que les criatures estimen el món, no li tinguem por. Però com podem fer això i al temps parlar de Palestina? O sigui, hi ha que pensar. Hi ha que pensar l'escola. Per tant, pensament pedagògic, pensament educatiu, temps per a poder fer-lo i un punt de menys docilitat. O sigui, un puntet més de dir, anem a veure, o sigui, tot el que me ve de l'administració vaig acceptar que té bona intenció, però anem a veure. O sigui, anem a pensar-lo. I jo te dic, una de les coses que per a mi mostra la falta de pensament educatiu i la docilitat ha sigut la manera en la que s'ha viscut en les escoles, i no anem a entrar en el tema de la jornada continuada. Este tema s'ha abordat sense pensament educatiu, s'ha traslladat a una polèmica que ha ferit la relació en les famílies i ha ferit moltes relacions de claustres, i al temps respon a que les mestres estem hasta aquí, o sigui, vull dir, saturadíssimes, i la gent vol unes condicions de treball millors. Però el tema seria a costa de qui i a costa de què. Val? A lo millor el primer que hem de pensar és si calen 5 hores. No si les 5 han d'estar seguides. Però bueno, no entraré ahí. Sí, és un tema... Temazo. Un tema, l'últim i els abans també, vull dir que també en el sentit, vull dir que el tema de la sobreestimulació i el voler fer tantes coses, però crec que és un tema de prioritats, no? Però al final és un tema de pensament, de lo que tu dius, de parar-se i pensar, que és el que ens fa falta un poc, no? I com a col·lectiu, aquesta revalorització nostra és també això, que no ens vinguin les coses donades, no? Que no som màquines, sinó que som els que pensem, som els protagonistes de l'educació saps? És que tenim la responsabilitat. Efectivament, sí, ahí està millor, sí. Bé, molt interessant. Què destacaries a tu com a mestra i en què milloraries? A veure, jo he sigut... Bueno, soc mestra, val? En el sentit però he sigut, quan he estat en el meu temps laboral, una mestra molt apassionada en el sentit de lo que te contava, de l'escola, en molta vocació i en moltes relacions amb altres mestres. Jo penso que en els últims 20 anys, per no parlar-te dels primers 20, els moviments de renovació pedagògica i tal, una de les coses que m'ha caracteritzat molt com a mestra
és la consciència de que allò que era el centre del meu ofici era construir la relació educativa. Aleshores, no era fer projectes encara que m'apassionaren, no era fer teatre encara que m'apassionara, no era anar en la bici encara que m'apassionara. Era construir una relació educativa amb el grup i amb cada criatura. I A més, quan dius grup, vols dir grup amb la tutoria. No, amb els nanos, els xiquets. Amb la meva tutoria i amb cada criatura, en de a dos. Cuidar que la relació educativa se construeix i és el pont que permet el nostre ofici, és allò que te retrata, jo penso que és el que més, podríem dir, me podria definir i el que més he cuidat. En el despliegue, clar, per a poder cuidar tot això, he hagut de buscar coses molt interessants, divertides i en fonament. Però entendre que el nostre ofici està ahí. És construir una relació educativa que te retrata com a mestre. Això no vol dir sempre aconseguir-la, perquè una relació no és una relació de control sobre l'altre. És una relació dispar, no és d'igualtat. O sigui, jo tinc una responsabilitat de la que no puc desertar, però en la que he de col·locar-me a conèixer a les criatures, a conèixer a les seues famílies, a entendre les seues necessitats, a respondre a les seues inquietuds, no en clau servilista ni de clientelisme, sinó en clau des de la responsabilitat del meu ofici. I esto és, jo penso que el que més va ser un descobriment en l'època del feminisme, quan comenci més en mestres feministes que començarem a posar-li nom a este enfocament de l'ofici. I jo penso que ha sigut clau en mi com a mestra. Què milloraria? Doncs mira, jo, t'he de dir, espera, de lo anterior, rebobina. Lo que me retrata com a mestra i de lo que me sent agraïdíssima, perquè posar-me esta responsabilitat m'ha regalat el tresor de relacions d'estima i acompanyament. O sigui, no sempre fàcils, però sempre brutals. I això vol dir que era el motor que me col·locava sempre en clau d'aprenentatge. Què milloraria? Doncs la consciència de que demà sempre puc ser millor mestra. O sigui, i demà puc ser pitjor mestra. També. És un ofici de l'humà que mai és una certesa i que mai toca un sostre. I, per tant, d'esta manera ho diria. Sí, molt interessant. Jo crec que sí, que està molt de clau. Això aniria un poc en relació amb una pregunta que anava a fer després, que no te la vaig a fer, que és que si eres mestra innovadora o tradicional, perquè jo crec que s'ha contestat, però jo crec que amb això li dones aquesta resposta que no és tan fàcil, no? Aquesta dicotomia no és tan fàcil, perquè el més important no és igual, per recapitular i veure si t'ha entès, no? No és tan important ser innovadors o tradicionals, pròpiament dit, sinó arribar ahí, no? Fer aquesta connexió amb l'alumnat, no? Segurament en aquesta voluntat de connectar anem a ser innovadors, no? Anem a veure. Esto és com dir, l'escola, si pensa que ha de ser una escola de tots i totes en clau de creixement i emancipació de les persones que l'habiten, això és un enfocament d'esquerres. O sigui, si tu te planteges que has de fer una escola interessant, que d'alguna manera les criatures siguin responsables i aprenguen a aprendre, doncs tu hauràs de buscar formes que puguen ser. Per tant, tot no val igual. Ara, el que te retrata és el vincle.
I no te dic la connexió ni el col·legueo. No, no, O no. sigui, és el vincle. Sí. T'entenc perfectament. Jo tampoc crec que sigui. No se tracta d'això, no se tracta de que som amics, no és això. Sí, És establir uns vincles sí, educatius ferms i de sí, confiança, però de sí, respecte mutu. Mm. sí. Canvi ara total. Te pregunte per la llengua, pel valencià. M'agrada preguntar-ho, perquè penso que està molt relacionat, i tu ho has dit abans, amb la nostra escola, no? Amb la nostra educació més valenciana. Clar. Quina és la teva relació amb la llengua, amb el valencià? Pues te dic, d'un compromís molt alt. Jo li dic a un amic meu que encara continua organitzant les trobades en Escola Valenciana, i li dic, heu de fer un homenatge a les mestres castellanoparlants que hem fet escola en valencià. Jo crec que sí. Perquè la meva família és el cas del tio Canya. O sigui, vull dir, nosaltres tot el procés, la meva iaia no, però en la meva família la llengua és el castellà. Val? I per tant, jo soc bilingüe, però perquè de partida, quan comenci a ser mestra, benifalló, no te ho dic. O sigui, a mi, quan les criatures m'escoltaven, tanca la porta i me diuen, tú habla en castellano, tú habla en castellano. Perquè no podia obrir les vocals ni les he pogut obrir en la vida. Val? El tema està que jo sí que vaig entendre que l'escola era un espai necessàriament de cuidar, bueno, jo, i tots els espais en els que jo vaig créixer, l'escola cuida la cultura, cuida la llengua, permet que aquesta llengua continuï estant viva, i les mestres som responsables de que això sigui així. A més de que al principi vas patir molt, jo t'ho dic, després, pues, immersió. Totalment, totalment. Compromesa políticament d'una manera i molt agraïda. O sigui, he crescut en el valencià d'una manera molt, molt enriquidora. Vinga, 2 records o moments d'escola que t'agradaria destacar. Un bo i un dolent. A veure, bo. Vale. Uno bo, milers i milers i milers i milers, però per triar uno, perquè per triar uno aixina com en una visualització, val? És en un sisè de primària, estàvem treballant al voltant del Dia de la Dona. I jo no sé si conegueu un llibre, si no el conegueu jo vos el recomano, que es diu Maternitats. Val? És un llibre que és d'un periodista, gràfic, o sigui, i són fotos de mares en les seues criatures en clau d'estima, però en un entorn dolent. En un camp de concentració, la guerra, un espai pobre. Val. Jo estava treballant aquest llibre i en això que una amiga me diu, saps que ve Bru Rovira a València? Que es diu ell. I jo, tota contenta, li dic a les meves criatures, l'autor d'este llibre ve a València. O sigui, tinc una amiga que el va veure, anirà a l'escola de magisteri, i aleshores una criatura de classe me diu, i nosaltres no podem? I no. ¿Vale? Bueno, d'esta pregunta i dels projectes, una de les coses que me feren créixer molt és en l'escolta oberta. És esto de quan se llança algo i tu fas, uau, l'agarres així al vol i dius, així n'hi ha un fil. Agarres la pregunta, que la forma més ràpida era dir no teta perquè ja estan totes les eixides aparaulades i tot això. I jo dic, doncs no sé, vale, d'eixa pregunta a quan anàrem, per què anàrem? Bueno, pues el tema és escola de magisteri, la zona de l'aula gran,
diverses classes de magisteri i les meues criatures, ¿vale? Que s'hi havien preparat una sèrie de preguntes per a Bru Rovira, que que escoltaren una conferència, perquè no conte tota la història de demanar en anar allí. Escoltaren la conferència, feren les preguntes, feren més preguntes que feren alumnat de magisteri. A més, sabien que aquestes preguntes eren responsables, cada qual que la feia, de després, per a poder fer un dossier, la resposta que havia donat el periodista. I el momentazo va ser quan isquérem d'allí, pugem a l'autobús i, com descontrolats, comencen a aplaudir, a cridar en una explosió d'alegria. I el que havien escoltat era una conferència i havien fet preguntes d'algo que de partida formava part d'algo que ja havien ells treballat prèviament. Però és un momentazo. Però eren conscients de que havien fet alguna cosa important, no? Uau, I aquesta explosió que jo a vegades l'he viscut és molt xula. És molt xula, és com, uau, momentazo. Momentazo. I te dic, o sigui, en aquest mateix grup, bueno, no m'enrotllo, és que milers, ¿vale? He triat i ja està, passo l'oportunitat. Passa l'oportunitat. I tens algun dolent o no tens dolent? Anem a veure. Dolent, els dolents són micros, no són macros. El dolent és el micro de quan no estàs arribant a una criatura. De quan una criatura està bloquejada, de quan una criatura no arriba a aquest punt de poder créixer i traure de si el millor. Per tant, n'hi ha molts moments micro. Ara, te dic, n'hi hagué un micro molt macro, que va ser fa 2 cursos. Jo vaig continuar, encara que estava jubilada, vaig continuar col·laborant perquè teníem una criatura en dificultats molt grans en relació a la seva relació amb els demés, però també en un problema de diagnòstic. I farem tot el que sapiguérem, però no... Quan al final, des de psiquiatria infantil, digueren, o sigui, l'escola no pot. L'escola no pot. Pues, aquest moment que tu saps que no pots en tot, però veritablement veure el patiment de les criatures, d'aquesta criatura, tu estar en clau de recerca, de buscar el com i no poder, també és l'aprenentatge de no podem en tot, però este seria un moment micro molt macro. Sí. Això ens passa, sempre tenim aquest punt que hi ha que reconèixer també i arribar al punt de dir no, ahir no podem arribar, no? Però bueno, intentar-ho jo crec que ja és molt important, no? Com veus l'educació en 25 anys? Amb la IA, els canvis socials, bueno, els canvis, que no sabem quins canvis van ser, perquè jo ahir escoltava, bueno, tot el que dia alguns dirigents polítics i no sé com estaré, però com veus tu l'educació en 25 anys? Anem a veure, jo penso que per a pensar l'educació i pensar l'escola ens hem de desapegar del moment polític conjuntural. Ara tenim un govern nefast en la conselleria, no compromès en l'escola pública, i aquesta és la conjuntura concreta política d'ara, però les mestres no podem apegar-nos ni a les lleis ni als moments polítics conjunturals. Hem de pensar la societat relacionant-nos en aquesta política en clau menys dòcil, com dia abans, però tenint d'alguna manera una llum com una llanterna més ampla, el foc més gran. Per tant,
25 anys són molts anys. I jo, com dia al principi, jo vull creure que l'escola o se mor com a institució o necessàriament ha de pensar este món nou que estem estrenant. O sigui, ha de pensar-lo. O sigui, a poc, en 25 anys, jo vull creure que n'hi haurà un pensament al voltant de la natura molt més conscient, al voltant de la diversitat de maneres d'habitar el món molt més oberta, de que n'hi haurà una manera d'entendre el món molt més global i, per tant, més lliure. I vull creure que en l'escola se sabrà més de com aprenem. Val? O sigui, l'aprendre a aprendre no és una habilitat ni és una competència. És una manera d'estar i de viure en el món. I jo vull creure, perquè confie en aquestes noves generacions i tinc optimisme, que ha d'empomar això. Respecte a les tecnologies i la IA. Mira, jo també sóc optimista ahir. Jo penso que des de la intel·ligència artificial, quan ens alfabetitzem o vos alfabetitzeu d'una manera més de lo que pot donar, jo penso que pot donar molt. És un punt d'inflexió que obligarà a determinats plantejaments tradicionals a canviar-se. O se canvien o no pot cohabitar. I una de les coses que l'escola no pot fer és prohibir, posar-li portes al camp. Tu no pots prohibir el que la criatura ja està utilitzant. O sigui, ni pots estar d'esquenes a això. Per tant, les mestres no sols han de plantejar saber anglès o ser competents en una, sinó relacionar-se, no ser digitalment competents, que també. Val? O sigui, jo comenci fabricant una coca que era una gelatina, que posàvem un paper de calco que feia diverses còpies. Així, com en una llauna de coca. Jo comencé ahir i jo era una de les mestres, quan me vaig jubilar, mitjana, podríem dir, en l'ús de la tecnologia. Mitjana. Vale? O sigui, vull dir, tu has d'estar en el temps que tens, però no sols en l'ús de digital, sinó comprendre la IA. Si tu comprens el potencial que té, jo he llegit diversos llibres i jo ara estic molt perquè llegir, una mestra ha de llegir, entendre què és la IA, per a poder-la utilitzar en clau de que se puga optimitzar el procés d'aprendre. En temps, o sigui, no en plan d'avui per demà, sinó com quan jo me vaig enamorar dels projectes, comenci un camí de formació de 20 anys. Fent-los, bueno, pues en aquest sentit, jo pense que no podem estar d'esquenes a este invent. Me encanta escoltarte. Vinga. Imma, una cançó per a la nostra playlist, la playlist de mestres. Pues mira, en la promoció que me vaig jubilar, ¿vale? els vaig enviar les 2 cançons que ens retrataven el curs. O sigui, aquesta promoció era un primer de primària. ¿Vale? I aquestes 2 cançons jo penso que són molt boniques per a la playlist. Evidentment, qualsevol nit pot sortir el sol, claro, però també Alegria de Diluvi. ¿Vale? I mira, la veritat és que els encantava ballar a les meues criatures, que era mediterrània de la Fúmiga. Te pregunte, la qualsevol nit pot sortir el sol, la versió de Jaume Sisa o la de Damaris té una versió més edulcorada, evidentment? Sí, anem a veure. Jo, la veritat és que he sigut fidel sempre a la de Sisa, perquè Sisa tenia una molt acústica, molt lenta, però després va tindre una que era més lleugereta. I aleshores jo agafé Isa, que a més era la que, per lo de Benvinguts, era la que s'obria també en els teatres quan entraven les famílies,
era Isa. Hi ha una versió de Sisa que és més lleugera que l'original. Perfecte. Pues l'afegirem ahir, que ja estem fent una bona playlist. Molt bé. Imma, vos dirà afegir alguna cosa? Jo sempre dic alguna xarxa per a seguir-te. Teniu el vostre podcast? Home, tota pedra fa escola. Tota pedra fa escola. Va ser algo molt bonic que fèrem el curs passat i que aixina com tu estàs iniciant temporada, nosaltres volem iniciar la segona temporada, este curs, però encara no sabem de quina manera perquè Irene avui ha viatjat a Polònia. Val? Aleshores, ens haurem d'inventar alguna cosa per a tota pedra fa escola, però la veritat és que foren 13 episodis i els 11 episodis que foren d'entrevistes, pues, tots són valuosíssima, que jo recomano que la gent que escolta este podcast pues, també els escolte, perquè és conèixer no sols a Isa mestra, nosaltres també agafàvem com un tema, podríem dir. Val? I aleshores estava el tema del valencià o el tema de l'anglès o el tema de l'aprendre o el tema de l'orientació i cada persona anava al voltant d'ahir. Per tant, pues, tota pedra fa escola. I un agraïment a aquesta conversa, m'he sentit molt a gust i me sent molt agraïda. Bueno, el luxe ha sigut nostre d'escoltar-te, aquest optimisme i aquest rigor de pensament que per a llevar-se el sombrero que diuen, no? Gràcies per participar en aquesta finestra educativa, en aquest striptease pedagògic, i això hem après, com t'he dit, molt de tu i això als mestres sempre ens agrada. Recordeu que hem encetat temporada i res, vos esperem d'ací 15 dies. Ja sabeu que podeu seguir-nos i fer-nos els vostres comentaris i suggeriments a través del correu electrònic de mestrespodcast@gmail.com o el compte d'Instagram de mestres_podcast i seguir-nos en Spotify i en YouTube, on també podeu deixar els vostres comentaris, que sempre són benvinguts. Ens veiem en 15 dies, si pot ser, i moltes gràcies, Imma, i ens veiem en l'escola. Molt bé. De veres, Vicent, que està molt a gust, He estat molt a gust. De veres, jo te pensava i dic, hauria de parlar-hi a molts més. Jo soc optimista com tu, jo crec que tu eres més. Perquè jo sí que soc, el que passa que tinc aquest punt, no pessimista, però soc realista i veig alguna